When you were born, what was the very first thing that anyone wanted to know about you? 3, 2, 1! Are you a boy or a girl? That question was waiting for you when you came into the world. It's like you were born. What did they want to know? Gender. When you're assigned a sex, something is communicated to you, a certain set of expectations about what your life will be like. Oh, it's a girl. Great. Let's put a certain color on the girl. Let's imagine the future of the girl. The future of the girl is starting to be imagined at the moment that the infant is called a girl. But the minute we start imagining the social life of the person, that is to say, your life in society, we're talking about your gender, because gender can be defined as the social meanings that sex assumes in a life. El concepte de gènere va néixer als anys 60 per distingir el que era el sexe biològic i la construcció cultural que ens porta a ser homes i dones. I aleshores tot el nostre entorn, la família, l'escola, la publicitat, els discursos mèdics, tot tipus d'entorns ens portaven cap a un ideal de feminitat i de masculinitat. People are imagining our future way in advance of our being able to imagine our own future. Somebody else is imagining your gendered life way in advance of you being able to imagine your own gendered life. Però aleshores Butler fa un pas més perquè el que ella diu és vols dir que només hi ha dos sexes i vols dir que el sexe és natural? You see that there are more choices that you have. What are the expectations that have been communicated to me? Do I accept them? Do I reject them? Do I want to revise them? Maybe I love them. Maybe I'm really happy. Creieu que el fet que avui en dia els adolescents no acceptin les variacions de gènere és una part culpa de les escoles perquè no ens eduquen directament l'acceptació tant com a orientació sexual com els gèneres? Jo penso que quan dius això de és l'escola culpable de que els adolescents no respectem la variabilitat de gènere, jo també crec que igual no és tan així. Crec que per primer cop els adolescents estan plantejant temes al voltant del gènere i la sexualitat que el propi professorat no entén. Podríeu plantejar si vosaltres no podeu portar el vostre institut a canviar la seva perspectiva. How can I live in my body, or how can I present myself in the world so that I can breathe more easily, I can move more easily, I feel greater pleasure in my body or in myself or in my way of living in the world. Però hi ha moltíssima gent que se sent incòmoda amb aquests dos únics ideals i per això hi ha tants creuaments, hi ha tanta gent que escapa a la norma. Tots els cossos pateixen la norma a la vegada que la corroboren, podríem dir. Tots els cossos estan subjectes a la norma, són subjectes de la norma. També ho podríem dir això en Butler com a lectora ella de Foucault. I a la vegada, i aquí crec jo que ja és interessant, a la vegada tots els cossos, en major o menor mesura, el cas del cos intersex, de manera paradigmàtica podríem dir, resisteixen la norma. Aleshores, la conclusió de Butler és que no podem viure sense normes. L'objectiu no és dir acabem amb les normes, sinó canviem les normes. Si no naixem, sinó que ens convertim en perquè hem de parar amb dona o perquè hem de convertir-nos necessàriament en dona. Quin tipus de determinisme hi ha aquí? En què més ens podem convertir? Evidentment, hi ha casos de persones que neixen i ingressen en el registre civil com a homes o com a dones i que després fan un trànsit, com és el cas de les persones trans. En el fons, Butler ens està dient que el sexe també és una construcció cultural. I el que Butler diu és que aquesta construcció del gènere és una performance, en els dos sentits de la paraula. En el sentit que cada vegada que fem gestos, que adoptem actituds, que ens vestim de segons quina manera, que el nostre cos el presentem de segons quina manera o l'interpretem de segons quina manera, això és un gest que està creant a la nostra subjectivitat. Well, when I was young,
and my mother was going to take me to school, she would say, hold on one moment, I have to put on my face. And I thought, but your face is already on. And I saw that she was putting on a face that was very much like the Hollywood stars. I saw that she had an idea of what she should look like, and she was trying to perform and realize that idea. Maybe nobody embodies that ideal perfectly. Maybe everybody fails a little bit here and there. I aquestes normes determinen allò que és normal i allò que és anormal. Aleshores, les persones, els éssers o les conductes que no són normals es tendeixen a excloure, a discriminar i fins i tot a agredir. This is a complex terrain, and I wonder whether, as we think about it, and we think about homophobia and transphobia, we think about the kinds of insults and discrimination and violence that lesbian, gay, bisexual, non-gender conforming and trans people receive in this world. What are the roots of that violence and how can we combat it? Com és que hi ha homes i dones que no estan a favor del feminisme o no el recolzen quan el que vol el feminisme és la igualtat de gènere? Well, I think there are some profound fears about feminism. I think some men fear feminism because they think that women will take their place at work, or that women will cease to be feminine. Women will cease to want to please them. Women will cease to be subordinate in the household. So they want women to be distinctly feminine, but they also want them to be distinctly subordinate. And they like that organization of life. And they fear equality for many reasons, but mainly because it would mean the loss of dominance. And unfortunately, many people, men and women, prefer dominance rather than equality. And for some women, they prefer subordination rather than equality. Nobody makes a transformation without some sense of being supported by a community. That's how we can make changes and still thrive in the world, and without being isolated or in a state of suffering. Intentar-nos pensar com a societat o pensar com vivim junts o pensar-nos col·lectivament fora del llenguatge del subjecte voldria dir d'entrada pensar-nos a partir d'aquest concepte que és el que ell ha elaborat, que és el de la interdependència o de la interdependència de lluites. El fet que siguem interdependents, és a dir, que les nostres vides estiguin en mans els uns dels altres, que depenguem els uns dels altres, no ens fa menys lliures. Sempre estem en mans d'algú, vulguem o no, i el que proposa d'una manera molt interessant el pensament de Judith Butler és no negar aquesta condició interdependent, sinó pensar de quina manera aquestes relacions d'interdependència, de dependència dels uns cap als altres, poden ser relacions lliures. Quan són relacions lliures? Quan són relacions recíproques. Veo mucha gente joven, ¿no? Sí. Sí, eso alegra mucho. Y gente mayor también, que eso alegra aún más. Aquesta Butler és una Butler que es pregunta per allò que no sols separa unes vides de les altres, sinó per allò que fa que les vides tinguen alguna cosa en comú, a partir del qual aquest comú es podria pensar una comunitat política global més justa i menys violenta. I aquesta base que ella identifica justament és la base de la vulnerabilitat. I want to thank, first of all,
posa a sobre de la taula aquesta vulnerabilitat en tant que són vides encarnades en cossos oberts no sols a la violència, no sols a aquesta vergonya i por de la que parla sovint, sinó també oberts a la cura. I'm not interested in having an identity. I'm interested in having affiliations. It's a less lonely way to live. I was trying to think about constraint, the constraints we live under, the constraints under which we're brought up and educated and formed, and the freedom that, oddly enough, emerges in the middle of those constraints. So I guess I was looking to find out how we might be free, but I wasn't looking for a simple idea of freedom. I wanted to understand the struggle that freedom is, and I think gender freedom is, for most people, a struggle. But the question we have to ask ourselves is whether the aggressive means we use, and I am in favor of aggressive means, the aggressive means we use replicate the violence of those we oppose or actually produce an opening onto a different kind of world. I have come here to lend my support. I have come here to lend my support. To offer my solidarity. To offer my solidarity. This unprecedented display of popular and democratic will. Of popular and democratic will. Que marxeu d'aquí pensant com tot això vosaltres us ho emporteu a l'institut, amb el grup d'amics i amigues, als espais on sortiu de festa, que no es quedi aquí, sinó que ens ajudi a transformar-ho, però evidentment amb la vostra participació molt activa. Moltes gràcies.